L'estudi encarregat pel CES i dirigit pel catedràtic d'Economia Aplicada Martí Parellada ha analitzat exhaustivament els salaris, la seguretat i les condicions laborals des de 2009, en plena crisi, fins l'any 2018. La principal conclusió és que la majoria d'indicadors han millorat. En el rànquing de la qualitat en el treball, les Balears han passat del 5è lloc el 2009 al 4è l'any 2018, només superades pel País Basc, Madrid i Catalunya. Per tant, diguem-ne, la conclusió és que la qualitat del treball a les Illes Balears és bona. Ara bé, lògicament, no tots els indicadors que conformen aquest indicador sintètic de qualitat de la qualitat del treball a les Illes Balears tenen un resultat equivalent. Una de les causes de la millora és l'increment dels salaris. Segons l'estudi, de mitjana han pujat un 3% el 2018, dos punts més que la mitjana espanyola. També tenim la menor taxa de desigualtat salarial i la major taxa de persones que fan feina a cada llar. La part negativa és que les Balears tenen la pitjor dada d'accidents laborals, molta més temporalitat que la mitjana, i són la primera comunitat en abandonament escolar. La patronal Pimem creu que mentre les Balears no abandonin el monocultiu turístic, serà molt difícil aspirar a més estabilitat i qualitat en els llocs de feina.